M'avorreixo. Me'n vaig a fer un vol. D'acord, fill, però no toquis els arbres. Martin Mystery, el retorn del druida negre. Vinga, Diana, un altre llibre. Com perds el temps? Ho sento, però la prova de la pila més alta de llibres en equilibri damunt del cap no és digna de la competició de talents de Torrington. M'imagino que tu te n'has empescat una de millor, oi? Aquest any vaig pel cantó artístic. La nota sostinguda més llarga. Ja ens n'anàvem. Ai, que sí, Martín. Al centre. Diana Lombard, endavant. Martin Mystery, endavant. Java el cavernícola, endavant. Hola, nois. Hola, Billy. Billy, et puc fer una pregunta? Quin rècord et sembla més digne de batre? Llibres al cap o la nota sostinguda més llarga? Francament, cap dels dos em motiva. Entesos. I què me'n dius de batre el rècord de fer voltes a l'escola caminant amb les mans? Això és un número de circ i para de comptar. Què me'n dius del rècord de noms de països recitats en ordre alfabètic invers? Zimbàbue, Zàmbia, Iemen, Xina, Xile... Gos gros! No, Java, no és un gos, és un elefant. Però té la mida d'un hàmster. És una coseta que vam trobar en un ovni accidentat a Nou Mèxic el 1950. Escolteu-me, avui anireu a Escòcia, un poble que es diu Dubcram. Un agent de policia local ens ha informat que tot el poble ha desaparegut. Perdona. No t'amoïnis. Em sembla que la meva roba t'anirà bé. Arbres, sinistres. Ja ho pots ben dir. I creixen enmig del carrer. Ostres, que estrany. Aquest arbre porta un cinturó. No és un cinturó, és una cadena de bossa. La portem a les cerimònies tradicionals per subjectar la bossa de davant del kilt. Què? Són les faldilletes que porten els escocesos. Em presentaré. Soc l'agent Angus McLean Evans, del cos de policia de Midlothian. Vosaltres deveu ser els agents del centre. Sí, jo sóc l'agent Martin Mystery. Ell és en Java i la Diana Lombard. Diana! Hola!
Digues, Angus, què hi fa una cadena de bossa en aquest arbre tan estrany? Doncs no ho sé, em sap greu i no sé a qui preguntar-ho. Sembla que tothom hagi fugit del poble. Oh! Regalim a mocs! Que sí, hi tornem a ser. Ho analitzaré ara mateix. Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. Anàlisi de dades. Quin aparell tan fabulós! Mostra d'origen desconegut. Em puc regalar un, si vols, quan fas els anys. Això vol dir que aquest moc no és saba. Sona com fantasma. Ve d'aquella casa. Anem-hi! Ve de l'armariet de l'escala. Quiet! No sabem quina mena de monstre metamorfosat s'hi pot amagar aquí. Vinga, llestos? Voleu parar? M'esteu espantant. Com et dius? Cameron. No tinguis por, Cameron. Som aquí per ajudar-te. Cameron, sóc l'agent Angus McLean Evans del cos de... Sí, Angus, ja ho sabem. Escolta, maco, on és la gent? On són els teus pares? És que no ho sé. No me'n recordo. Ja te'n recordaràs. Però ara ja és massa tard. Passarem la nit aquí i demà sortirem a buscar la gent. Vols passar la nit en aquesta casa? Una idea excel·lent. Jo vigilaré la zona, agent Lombard. Diana, gràcies, agent Evans. Angus. Vine, Cameron, que m'ensenyaràs la casa. Sisplau, Martin, vols parar de fer el burro i deixar-me dormir? Jo no faig el burro. Què és això? Sembla un llim protoplàsmic clàssic. Em penso que la cosa va de poltergeist. Polterbugs de protofantasmes? L'activitat dels poltergeists la sol causar l'energia que es genera en el cervell dels adolescents desequilibrats, tot i que és molt més corrent en noies hipersensibles com la Diana. Ajudant! Entravo a ferir! Curí emat! Goribala! Ve de l'habitació d'en Cameron. No pateixis, Cameron, que la gent Angus McLean Evans ja puja a salvar-te. Tinc manies o aquest rosset ha vist massa pel·lis de cowboys? Entravo a ferir! Curí emat! Goribala obliana! Anamboan bukritiup nefaldaies! Ajudant! Entravo a Això no ho fa ni l'adolescent més desequilibrat del món. L'hem de baixar! obliana! Martin! Ajudant! Entravo a ferir! Hi ha una força que no vol que baixem en Cameron. Tens raó. Gravaré això que diu. Potser en Billy ens ho podrà traduir. Nefaldaies!
Què ha passat? No te'n recordes? La levitació? La recitació? Els ulls fosforescents? No. Jo era al llit dormint i he tingut un malson horrorós. Uns arbres atacaven casa meva. Un moment, on és l'Angas? Angas! Angas! On deu ser? Potser s'han anat a posar-se més loció d'afaitat per tu? La cosa és greu, Martin. A més, la meva relació amb l'Angas és estrictament professional. Esclar. Java no recorda arbre aquí. És que abans no hi havia cap arbre aquí. No és la placa de l'Angas? El grup! Sembla la cara de l'Angas! No! Angas! S'ha transformat en un arbre! Tots aquests arbres sembla que tinguin cara. Els arbres són els habitants del poble. Què vols dir? Que tots som morts? No ho crec. Els arbres tenen pinta d'estar vius. Recordes la cadena de bossa? L'Angas va dir que la utilitzen en no sé quina cerimònia. I què? Doncs que hem de buscar a l'arxiu municipal. La cerimònia pot ser la clau perquè tots tornin a ser humans. Tots els pobles que conec tenen un arxiu de llegendes i tradicions locals. Ha de ser en algun llibre d'aquests. Em sembla que el que busquem no és un llibre, és un cofre. Mireu, té el mateix emblema que hi havia a la cadena. És un dietari. Un diari personal. I al quart dia del Samhain van utilitzar el poder de l'esquiandub contra el druida negre i van posar la seva màgia diabòlica contra seu. Mentre la pell se li cobria d'escorça, va jurar que tornaria per venjar-se. Per això converteix la gent del poble en arbres, tal com li van fer a ell. És a dir, que el druida negre ha tornat per venjar-se. I què passa amb en Cameron? Per què no s'ha convertit en un arbre com ells? Ajudant! Entravo a ferir Curiena! Coribala Obliana! Martin, darrere teu! Hem de tocar el dos corrents. Diana! Martin! Què ha passat? Pel que sembla, canalitzes l'esperit tormentat d'un druida malèfic que es vol fer l'amo del món. Podries provar de batre el rècord de velocitat per fer plorar un nen. Ai, caram! Això no pot ser bo. No ha sigut culpa nostra. No ho és mai. Escolteu, nois, ja tinc la traducció que volíeu. 99 ànimes per alliberar-me. Les últimes 3 per la lluna nova. Tinc arrels profundes i tal com em tinc en peu, renaixeré novament. Molt poètic. Però què vol dir? El druida negre ha de transformar 99 persones en arbres per poder renéixer. Al poble només eren 96, fins que hem aparegut. És clar que amb en Billy aquí un de nosaltres es pot salvar. Ah!
Billy, Deixa-la estar, en Billy. On és en Java? no has sortit amb nosaltres? Em pensava que sí. Ostres, no! Mira! Java! Merda, no! Java! Que em sents? Coratge, company, et traurem de l'arbre. Tant de bo que sabés com. Em penso que el druida fa servir en Cameron com una mena de transmissor fins que pugui recuperar el seu poder. I què? Que per salvar la gent és imprescindible trobar l'arbre del druida i destruir-lo abans de la nova lluna de demà. Molt bona idea. Un pícnic! Bona idea, també, Cameron, però el pla de la Diana és més assenyat. No, ara me'n recordo. Tot va començar en un pícnic. Estava amb els pares. Vaig anar a fer un vol. Hi havia un arbre. Em vaig arrencar una fulla. Oh, i no recordo res més. Porta'ns fins a aquest arbre. El poble ja semblava sinistre, però això és 10 vegades pitjor. Aquí és on vam fer el pícnic. Mireu aquests dos arbres. Vaja, em sembla que hem trobat els teus pares. Tranquil, maco. Porta'ns a l'arbre que vas tocar. Déu-n'hi-do, és enorme. Ultrarellotge activat i parnavalla seleccionada. Tal com em tinc en peu, renaixeré. Per tant, podrem impedir que reneixi el druida negre si tallem el seu arbre. Martin, no! Aguanta, Cameron! Cameron? He absorbit el mortal. Ara forma part de mi. Va ajudant a entrar o a ferir Curiesma. Coribala o anam. Que em piqui pugui! Ritium ne falta yes. El dietari deia que van utilitzar l'esquiandú per dominar el druida negre. I si la cadena tenia el mateix emblema que el cofre, vol dir que l'esquiandú és el nom d'aquest emblema. I si la gent del poble va utilitzar la cadena per dominar el druida negre? Necessitem la cadena per tornar-lo a convertir en arbre. No teniu escapatòria. Quan us hagi convertit en arbres, tornaré a ser humà. Sumaré la meva venjança. Els discursets catastrofistes em posen negre. Ajudant, m'entravo a ferir Curiema. Coribala obliana, anam mojant, ritium ne falta yes. Diana! Martin! Dóna-m'ho! Martin? Diana? Cameron, com et trobes?
Em sembla que bé. Mama! Papa! Angus! Java! M'alegro molt de veure't. Com et trobes? Jo, doncs, un arbre! M'havia convertit en un arbre! Me n'aniré a casa, em posaré les sabatilles i em prendré una tassa de te! Tranquils, que l'Angus ens protegirà. Sisplau, ni una sola paraula més. Ben fet, tropa. Ens emportarem aquest arbre al planter del centre per estudiar-lo. Me'n vaig abans no plogui i m'encongeixi encara més. El que seu? No pateixis, Martin, ja hi estem treballant. Saps què? Veient com esquivaves els arbres, potser podries provar de batre el rècord de dansa escocesa més imaginativa. I tu pots provar en la categoria d'ús més creatiu d'una cadena de bossa. Java prova gaiter més pelut.